Tortosa, y como abogados José Luis Aparicio Stingo, Arancha Bartual Jiménez, María Cristina Estévez Mariñas, Estefanía López Montesinos, Raquel Royuela Reina, Vicente Sempere Villodres y Carlos Tuset Boada, després de les oportunes deliberacions, de conformitat amb l'article 71 del vigent reglament faller i en representació de la Junta Central Fallera, tenen l'honor per unanimitat de proposar-li que es digne nomenar Fallera Major de València de l'any 2018 la candidata Rocío... Muchas gracias, felicidad, porque estoy muy contenta. Vale.